és un determinat tipus de cicle enfocat a un tipus de treball que el que intenta és formar a les persones que estan en aquest cicle formatiu per poder reparar tot tipus d'instal·lacions i maquinàries relacionades al fred i a la climatització. Són instal·lacions que de vegades estan al voltant nostre, però no es veuen o no hi ha una certesa que existeixen fins que deixen de funcionar. I és aquí on entra el tècnic o la persona que s'ha format en aquest cicle formatiu. Seríem els mecànics, entre cometes, de les instal·lacions de fred i dels edificis, igual que existeixen els mecànics dels cotxes. És un cicle formatiu per tot tipus d'alumnat que tingui inquietuds de voler tindre una feina dinàmica o un tipus d'ensenyament que li permeti veure moltes coses. A vegades nosaltres ens marquem dintre de l'especialitat com un repte el tema de poder cobrir la multidisciplina a nivell de reparacions de maquinària, elèctriques, mecàniques, etc. Llavors, qualsevol perfil d'alumne, noi o noia, perquè també es demanden en la indústria, que pugui d'alguna manera tindre aquestes ganes de poder aprendre el que està relacionat amb les instal·lacions dels edificis i de les instal·lacions de producció de fred, càmeres, neveres, supermercats, barcos, qualsevol cosa, vaixells, qualsevol cosa que pugui cridar l'atenció a alguna de les persones que pugui veure'm, probablement tingui un vincle amb aquesta especialitat. És una feina de futur i és una feina en la que d'alguna manera, a part del dinamisme de no estar ficat entre quatre parets i estar sempre veient coses diferents perquè les instal·lacions estan a diferents llocs i ets tu el que va a la instal·lació, no ve la instal·lació al teu taller, sinó que ets tu, doncs hi ha una possibilitat de treball i amb una formació constant, perquè sempre surten equips nous, sempre surten instal·lacions noves i no acabes mai d'aprendre tot el que les instal·lacions poden demanar-te. El grau superior d'alguna forma dona el nivell que moltes empreses requereixen a l'hora de poder triar una persona formada que pugui desenvolupar una feina no només dedicada a l'individu, sinó dedicada a la globalitat de l'empresa. Això seria el que podria arribar a ser un responsable d'un equip de persones, d'un taller, d'un equip de manteniment, etc. Això és el que d'alguna manera, hi ha altres coses, però és el que d'alguna forma més important dona el grau superior. Tindrà aquests coneixements que et permeten desenvolupar un altre nivell que no sigui el només del muntatge i de treballar amb les mans.